Antigament, al poble hi havia moltes associacions. I la Festa Major era, no era una cosa unida com ara que organitza l'Ajuntament. L'Ajuntament organitzava el ritual de la dansa i el ball del ciri. Però llavors tots els grups aquests, les penyes, feien les seves festes. I l'Ajuntament sortejava el ballar el ball del ciri, perquè esclar, al principi ja veurem que era d'una altra manera el ball del ciri, però últimament el ballaven les associacions, grups de membres de cada associació. I el que els interessava era que l'Ajuntament els pagava l'orquestra, els que ballaven el ball del ciri aquell any. D'això. I esclar, tots els grups els interessava, els pagava una part, no? Com que la Festa Major ara l'han posada el tercer diumenge, esclar. No, l'any passat. No, que ara sempre l'han posat, sempre el tercer diumenge. No, el quart. Sempre el quart, però llavors vam posar el tercer perquè el quart ja molta gent és fora. Cau un dia abans de marxar, sí, no? Això. Perquè sempre era el quart i esclar, sempre quedava una setmana. Perquè jo quan anava a ensejar, doncs, ai, si aquesta setmana, menys mal que ens queda una setmana, el 22 encara ens queda fins a l'altre. I ara que trobes que molts dies de Festa Major és el 22, 23, 24, que es curses una setmana. Però és que el canviar el tercer diumenge perquè llavors aquí s'hi feien amb malalt, la gent també marxava i es quedava, però bueno. Bueno, I van passar el tercer diumenge, també. Ah, tot arreu, però és el quart, perquè ja tinc el calendari del pagès i faig sí, el calendari del quart diumenge. El quart, sí, tot arreu, sí. Llavors aquí l'orquestra que acompanyava qui era? Hi havia clarinet, flauta... Tots, bueno, aquí... Tots aquí era? Sí. Però venien un grup. Perquè això mateix mateix, veu això que passa aquí, això és un passacalle. I ara ja no es fa. Una cosa que tampoc sap molt el que vol representar. Aquesta passacalle es feia el dia abans, els pares que tenien de ballar, passaven pel carrer, però sense l'orquestra ni res. I allà, a la casa, on hi havia l'administrador, esperaven i feien el trago. Que ara ho fan per Sant Antoni, aquí sí ho fan per Sant Antoni, però això feia el... I per això feien aquest passeig, ja l'han tret. Ara fan a dreta a l'església. I aquest passeig, quan es feia aquest passeig el dia abans de la festa, el dia abans del bany, hi anàvem també vestits per pel bany, igual? Sí.